no sé quando si ascoltava, tenia il mateix sentiment que quan me van donar Espanya Romallu, jo sóc Espanya Romallu, i diu, on la veus? I la reina, i el sèquito, i vaig haver d'anar a París, doncs vaig haver d'anar en el servici, i jo no hi havia mai uns excusats com allò, un espectat. I vaig dir a ma mare, no vaig pensar mai que el fill d'en Tomé Corbat i de Rima Soletes se fes en gent tan grossa. I ara que deies això, les alabances que han fet i les coses que han dit, dic, sí, no són mentides, no són mentides, però jo no me pensava, no pensava fora de tot això, i sí, no han mentit. Aquest llibre va començar a 7-4. Vaig terminar el darrer que han fet a Madrid, de 7-4. Jo estava esperant l'avió i me telefona del diari de Mallorca. Hem de fer una nova plana en el diari i de coses d'altres i tal, i per exemple tu, Cap de Pere, com era Cap de Pere dels teus temps? I jo no tenia res a fer, sabia on no venia, no se faltava res d'una hora. No tenia paper, sí que tenia un boli, per tot. I en els marges que quedaven lliures de lletres del diari que tenia, en el marge vaig començar a escriure el que ara ha sortit el primer, va sortir allà en el diari de Mallorca. Però clar, jo allà, esperant d'aquell, és un edifici fantàstic, és una catedral del segle XX, del segle XXI, i allà desconnectat del món i la bolla, i que me parlàvem de Cap de Pere, vaig començar quan de meus noms, nom de Cap de Pere, va venir aquest primer article que surt en el dia. Després, un amic meu va llegir aquest article i em diu, Llorenç, tens un deute sota el poble. Si tu has escrit això de Cap de Pere, has sabut que té moltes altres coses, ho has de treure, home. I jo vaig dir, sí, realment. I tenia qualque cosa escrita, qualque cosa que em va passar, havia passat en Cap de Pere, el mateix que em passava a la presó. Jo dins la presó em van passar coses que quan sortia, però pensa mai que això existeix. Pots saber que aquesta lapa, aquesta nina, aquesta Eva, no m'apareixia vera, perquè jo som pobre, som de família, ara no som pobre, però jo venc d'una família pobra, però que tenen mare pobres, però honrats. Però és que jo m'ho trobava amb un pobre, és que d'honrat no en tenien res, absolutament, i que per sobreviure no havien de fer més que dir mentides una darrere de l'altra, perquè més d'un i més de dos s'havien trobat amb son pare, que s'havia col·locat amb un altre dintre seva. I quan arribava, etcètera, coses d'aquestes que jo. I jo deia, això, jo no vull que se m'ho vingui, ho he d'escriure. I quan era la nostra, pam, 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 sí que en sortia. I al cap d'una vintena d'anys me vaig trobar amb un safraster d'escrits i tal, que llavors és el Lleonard, gràcies a ell, va sortir aquell, i gràcies a ell ha sortit aquest, és el primer de tots. I en Manzoc ha sortit també per ells, el vim publicat en Manzoc, però... Bueno, ara vol dir que vos parlen, soc amb uns mars, me sent molt agraït perquè en aquell moment en què vos veig, jo som de la generació que han fet a la ELAI. Enguany faré 80 anys, el dos. Enguany faré 80 anys. Vull dir que jo vinc d'un món on les coses eren bastant distintes d'ara. M'esforç per entendre's com quines coses del món intel·lectual i no ho cap d'entendre. Però, com que això és un símptoma de saber, no ho vull admetre, ho vull entendre, lluny per entendre-ho. No estan dins que estàs millor de la meva vida. Si quan arribes a la jubilació, dic per tots molt que estàs aquí, si quan arribes a la jubilació tens una corolla, tens un mínim de salut, que no te facis un amargat i un agressiu per tot aquí on vas, perquè tens un mínim de salut, tens una afició, sobretot si és de caràcter, no vull dir espiritual, perquè direu que ja sortit d'aquí per allà, però de caràcter transcendent, o de caràcter cultural profund, o sèrio, o de caràcter artístic, també sèrio. Si tens una afició d'aquesta, si estàs a la tercera edat, te queda la millor seria. Perquè pot tenir el que deia la seriosa d'escola. Ja han comès errors suficients per començar a tenir un mínim
per sobreviure, un mínim. I aleshores pot disfrutar d'això. I ara és temps d'escriure un llibre, de veure amics, de donar un bon consell sense pretenir que convertir ningú, de tenir una distància per veure la realitat. Si tens fa, l'ot se fa és el regal més gran que vos pot tocar en la vida. I quan dic fa, jo venc també d'una iglesia llatí i venc d'una catequesis pobreta que sempre pens en el llibre d'un tal Berat, que li ha dedicat un carrer a Palma, de més al centre eucarístic, que és un militar enviat de Madrid per fer una revisió de Mallorca i que compta les coses que vol. Quan arriba a Cap de Pere i compta el que hi ha a Cap de Pere, el número de d'ovelles, el número de les cuites, les parcelles, etc., els habitants, etc., i descriu el castell. Descriu d'una tal pobresa i d'una tal misèria i d'una tal poca cosa. Jo sempre penso, de qui venc? Gràcies a aquestes llavors d'aquell temps, jo ara som un creient, som un cristià, d'allà venc. O sigui, bé, ara no vull parlar sobre quines discussions, però, bueno, passa un altre capítol. En un amuno té una frase, això perquè han demanat que escrigui més coses. Tinc moltes altres coses escrites, moltes, i han estat a punt de sortir. També en Paspallona. I quan ha arribat el punt de sortir, he fet marxa enrere. Perquè he trobat que era una cosa tan guapa i tan redepreciosa que això és per jo i Déu. No he volgut que corri pel carrer, si de qualsevol manera. No. Si mateix ell ha anat un temps i quan sigui mort, si ho vol fer, però fer alguna cosa. Però sí, hi ha coses. Perquè qualsevol vida, quan tens distància i quan tens claror, la llum, el criteri per analitzar allò, és una meravella. La pena és que molta gent tot té i no se'n dona compte. No se'n dona compte. De tant de truir, tots duim molt de truir en la vida. La jubilació és el moment que t'atures de truir. El moment que comences, quan fas una cosa, t'entens de pensar-la. Quan prens una decisió, t'entens de pensar-la antes. Però quan duim tant de truir tots, començant pels pares i mares, que jo els mirem moltíssim. Els capellans, els gràcies davant dels pares i mares, no els havien de callar. El que suposa pujar una família, com viure un home i una dona, sense barrer-se definitivament. És un miracle, és un miracle, és un que callar. Ha de callar, d'aquí no, de quan sé res, ha de callar, si és honrat. No està predicant, com si nosaltres ho poguéssim arreglar el món. Us dic això perquè una manera de despertar aquesta consciència, que és una pena que se perdi tantes coses bones, una manera de despertar-la, és ensenyar-li en sa curiosa bellosa. Tot el que sigui bellosa. Una cara guapa. Una dona guapa. Un paisatge. Un quadre. Un sentiment. Un escrit. Una realitat. Un nin. Un nin. Ensenyar a les persones, sempre dir el mateix. Si les mares sabessin treure tot el suc de quan tenen el primer fill o la primera filla i el metge que li ha dret li posa damunt els pits encara que no està anat del tot i la mare per primera vegada té el seu fill. Si una mare sabés això del que és i ho ensegurís tota la vida, hi ha per ressuscitar i sou una altra persona tota la vida. I si llavors és aquí un bon cristià li diu, tu, tot això que tens, és que el Déu que t'ho regala. Atrevit a treure en Déu. Avui a migdia ja dinava amb un senyor metge, molt important, jubilat, que s'empenya en que no té fe.
I vol tenir fe, i està més o menys amb en Miquel Parets, dinant tot tres. Llavors dic, Miquel, li han posat la quinta i ha entrat com si fos un torpedo, no? I aquell home no ha aconseguit això. És un gató de Déu, i si estiguem dins una contrada com la nostra, que han vist sortit sol a la mà, quantes vegades he anat a Calallà per veure sortit sol. I tenen fotos. I fotos que he apuntat la feixa i la tenen cap a l'altre. La Güell. La Güell. Li has volgut visitar altra vegada? La Güell. Tant un dia de temporal, però de temporal fort, de nord. Calma un dia de calma xitxa, calma podrida, que me va dir venir un marí a navegar, calma podrida. Va ser una meravella. Asseure en el Coconà i sentir renautes les ones. Res més que això, renautes les ones. Vivim dins una contrada on hi ha tanta bellesa, que els gavellins, jo crec que tenim un sentit geogràfic transcendent i educatiu cap a la bellesa, que som molt privilegiats. Me faig molt en fora i no me'n voldria anar. No m'ho he dit, sí, Nun Amuno diu, no comprendo un adulto que no pueda vivir con los recuerdos de su infancia. Una altra, jo m'enyora molt, som molt enyoradís, posta la soledat, no l'aguant, no l'aguant. S'ha influït en una certa decisió meva que calcú no antes. Aquest enyoradís meu, per ser pobil i esgarrat, tots els pobils som esgarrats. Els nostres pares no han volgut tenir un de més, no? Els meus penells. Si pot ser, en el cas no podria ser. Jo vaig néixer un gran. Aquesta enyorança m'ha fet dur el carrer de la mà, aquí de dins, sempre. Sempre. I per això el carrer de la mà, escolta, tot aquí, el pretendria, com era antes d'esfaltar, dies de pluja, jugant amb una pilota feta de calça plena de serradís. I tenc un oncle encara en el peu dret, que jugant li vaig esgarregar una cosa, i va ser no la pilota, sinó una pedra que hi havia, i encara ara em fa sentir més. Té molt de fallos, aquest llibret. Entre ells, per exemple, un que vull dir públicament, no nomeno d'en Joan Femenia, me sap greu, Fabri. De la meva família només em falta la meitat. La família d'Esconco Llorent, de la part de mon pare, la tia Cibrella, la cosina de Bel Cibrella, que ara he vist tractar ara mateix, no em parla. I hi ha coses estupendes. Simplement no sé què dir. Està la seva cosa. Vull dir una cosa d'Esconco Antoni i Esconco Pere Antoni. Ja he viscut en família els ecos del moviment. Nosaltres no dèiem la guerra, nosaltres dèiem el moviment. I aposta, això amb tota intenció, aposta en Esconco Antoni, Esconco Pere Antoni, que ha volgut que sortissin en el llibre per fer justícia. Justícia. Perquè Esconco Antoni era un home, no me sap greu que hi hagi el seu fill encara, i la seva filla, tot la meva. Esconco Antoni, quan ell me contava, i ho he tres al peu de la lletra, el seu historial no era dret que un home així, per unes circumstàncies, hagués d'anar a parar a la presó. I fer màrtir, no només ell, sinó la tia Àngela i en Tomé i en Joan que quedava. I vaig dir, almenys en el llibre vull fer justícia. I es compta un penitori altre tant. I vull afegir una cosa. Darrerament, a dins del meu ordenador, ell té els 200 fals de judici al peu de la lletra que vam fer en Esconco Pere Antoni, en 5 mestres poble. Som allí, mestre Esteve, un tal Caraco i un altre. He llegit un barri de fals, no llegiré més. Pau
en aquesta situació. Però jo volia que la cosa seca de família, el que va viure la padrina, la mare del conjuntori i del conjuntament, el que va viure, i d'eco que jo tenia 3 anys i vaig viure, això vaig voler que sortís en el llibre per fer la justícia en els morts. El llibre jo el titulava Les pipellades de Capdepera. El Lleonard, que en sap, i ha encertat el meu entendre millor que jo, ha posat Memòries Gibellines. I vaig discutir els anys, 1930, 1950, 1960, perquè l'home Miquel Cos va morir el 92. O sigui que, bueno, preniu-ho així com vulgueu. És un temps, és una època, certament. Una altra cosa. Dia 13 d'octubre, jo seré Tarragona. A la beatificació d'aquells que diuen màrtirs de la guerra, que certament ho són, no ho nec. I entre ells hi ha un capellí, que era mercedari. Jo tota la vida havia vist en el carrer que puja en el castell, calle Fray Jesús Massanet, mai vaig saber qui era, de veritat. I ara fa un parell d'anys, el mercedari de Palma, me parlava, van dir de treure la partida de batisme d'aquest, perquè és un dels màrtirs que ara beatificaran i tal i qual. Bueno, hi havia una excursió preparada, que m'apareix que ha quedat a zero, però jo seré, el dia representant en aquest. Amb altre motiu, no només per això, sinó perquè a Tarragona hi ha un companyero meu d'estudis a Roma que se va secularitzar i un bon dia ja deia la missa de la 1 a la 7, el dia dels Reis. I com per això de la cristia? I com per dir, això és la meva dona, això és la Noemí, la meva filla, i això és un fructuós, el meu fill. Jo, encantadíssim, perquè aquest, resulta que jo en el Col·legi Espanyol de Roma anyava molt a Mallorquí. I jo me feia molt amb els catalans, i me'n tenia el Martet, i jo era un d'ells. Doncs ell li vaig dir, jo a la final de la missa vaig convidar la gent, vaig dir que avui a Capdepera fan els Reis, i tots els que volen venir, i van venir a Capdepera, jo tinc fotos d'ells, no? I ara aniré a Tarragona i estaré a casa amb ells. Tota la vida han seguit l'amistat i som amics entranyables. Bé, això d'una circumstància pot anar-se allà. Jo propos que l'Ajuntament, hem de posar el carrer d'Esplà d'en Cosset, que m'apareix que hi ha dues altres faltes d'ortografia, torni a posar el carrer Fray Jesús Massanet, ja que no pot corregir les faltes, doncs almenys que posi un nom que hi hagi dit sempre. És una proposta. I res més. Moltes gràcies. A mi m'ha donat una gran alegria per vos, perquè tots som de la mateixa generació, som menys la majoria, i sentir-me altra vegada un torn a jove, quan parla d'aquestes coses, la gent que us han conegut sempre, i vos dono moltes gràcies per haver assistit. Gràcies.